Bé, bon dia a tothom per a fer unes petites valoracions respecte al que ha estat el ple d'avui. Avui ha estat un ple molt tècnic, no? I de poc contingut polític. Ara bé, el poc contingut polític que hi havia, que era bàsicament la moció, que no era política tampoc, sinó que era un tema més cultural sobre el tema de la sardana com a patrimoni immaterial de la humanitat, pues, sí que ha tingut una petita polèmica més política i bueno, al final pues, jo crec que esta polèmica, que si la Jota, que si això, que els senyals identitaris, bueno, que al final pues, això el que fa és, bueno, és un símptoma de quina és la situació actual del nostre país, que és un país pues, que una societat pues, està bastant dividida per temes que bueno, pues cada un pensarà el que vulgui sobre si independència sí, independència no. En tot cas, jo crec que això s'ha de resoldre tot parlant i dialogant i sobretot pues, posant totes les cartes damunt la taula. I en aquest aspecte pues, la nostra posició ha estat molt clara, que com s'ha exposat pues, la cultura ha de servir per a unir, no per a desunir, i que en tot cas pues, també és això, també s'ha de valorar que si hi ha diferents elements culturals molt semblants en diferents territoris, pues, al final no som tots tan diferents i que el que hem de fer és conviure tots bé, independentment de quina opció poguéssim, que igual és de legítim l'opció de la independència com la de la no independència o el més centralista, més autonomista, més federalista, és a dir, que tothom pot tindre la seva opinió, però això sí, hem de tindre respecte per a les demés opinions i sobretot això, que estem pues, desgraciadament davant d'un conflicte que està molt enquistat i que s'hauria de resoldre i no hi ha a dia d'avui pues, cap voluntat, crec jo, ni per part del govern de la Generalitat ni per part del govern de l'Estat. I això pues, és bastant llastimós perquè ho pagarem durant anys. En tot cas, pues, bueno, nosaltres en el nostre en la mesura de les nostres possibilitats pues, intentem aportar una mica la cordura del que seria pues, una posició intermitja, no? Que el que reclamem pues, és la defensa del dret a decidir i l'exercici efectiu i en garanties. Bé, ja crec que no hi ha cap més punt a destacar del ple d'avui i en tot cas, això sí, felicitar pues, a tota la gent de la Ravaleta, de la Raval de Cristo, per les pròximes festes majors que tindran i des d'aquí pues, això, invitar a tothom a que hi participe i sobretot pues, això, que la gent s'ho passi bé, que disfrute i sobretot que no prengui mal. Moltes gràcies i bon dia.